Hola, molt bona vesprada. Efectivamente, el vent serà el protagonista, ho està sent en estos moments, per les zones interiors i nord de la província de Castelló està superant ja els 70 km per hora i encara bufarà més intensitat i més persistència al llarg dels pròxims dies d'esta setmana. Un vent de mestral, un vent que no portarà precipitacions i un vent que continua circulant, com comentem, circulació de ponent, de mestral, que deixa les precipitacions a la zona oest i nord de la península. Pel que fa a les últimes hores, ja hem tingut ratxes que han superat els 70 km per hora, fins i tot més de 90 en la zona de Catí, i veiem també imatges del temporal de mar que estem tenint. El temporal de mar que estem tenint estos dies està causat pel vent que bufava a la zona nord de les Illes Balears, un mar que entrava una zona temporal marítim que entrava de nord-est, si veiem aquestes fotografies del dia d'avui cap a Almenara. Pel que fa a les temperatures de la passada nit i matinada, han tingut mínimes al voltant de les comarques interiors, alguna gelada dèbil, hem tingut a Fredes 3 negatius, al voltant de 2 negatius a Vilafranca, Onda, Castelló 4 positius, La Vall 4,6 o Vinaròs 7. Les imatges dels satèl·lits mostren en les últimes hores poca nuvolositat en la península ibèrica, la borrasca situada cap a la zona d'Itàlia, i observen, esta línia frontal és la que s'acosta al llarg del dia d'avui, però fregarà el nord de la península i és el que reactivarà més que res la intensitat del vent a la província i sobretot al nord de la província de Castelló. Pel que fa a les màximes d'avui, amb més ullades de sol, però encara s'ha mantingut un dia fresc, amb màximes que no han superat els 15 graus. Castelló, Onda han tingut 14, 13 ja havia acabat Benicarló, La Vall o Peníscola, o Morella ha tingut una màxima de 8 graus. La situació prevista, demà al migdia, el mapa de superfície ens mostra que continua obert encara ixe corredor de vent del nord, i el que farà serà encara que es mantindrà el vent de mestral de matí, tot i que després la borrasca es retira cap a Itàlia i per tant també afluixarà el vent. Amb aquesta situació, el que tenim per davant és un dia demà bàsicament assolellat, amb núvols alts, com hem tingut en el dia d'avui. Atenció al vent. Vent de mestral, amb ratxes que cap a la zona nord, els ports, en la zona del Baix Maestrat, podia superar demà els 90 km per hora. Pel que fa a la vesprada, es mantindrà moderat, però tendirà a mainar. Pas de núvols amb núvols baixos cap a les comarques interiors, zones de muntanya. I els següents dies, com hem comentat, no hi ha perspectives de precipitació, bàsicament parlem de sol, de núvols als que entraran des de l'interior, i aquest vent de mestral que continuarà bufant dimecres, dijous, amb unes temperatures que fins i tot a partir de dijous, divendres, tendiran a pujar. Ara bé, el vent mantindrà un ambient poc agradable en general. Acabem així, que passen una molt bona vesprada.